és amor a la terra, és lluitar perquè un territori pugui viure del seu producte i es pugui manifestar tal com és pel seu producte, i sobretot és lluitar perquè la gent que visqui aquí, que viu aquí, o que pugui vindre a viure aquí, es guanyi dignament la vida. I la Denominació d'Origen Montsant lluita perquè això sigui possible i per mostrar al món la qualitat dels seus productes. A la comarca del Priorat hem de sumar, i qualsevol iniciativa que ens sumem totes les de les denominacions d'origen, i en aquest cas també la d'OP Siurana, és positiu i alhora alimenta el que és la vida de la comarca, que és el que ens fa falta. Per mi el Festival Terrer és aquell maridatge entre el que és la cultura del vi, el que és el Priorat i el que és la cultura pròpiament dita.